Hola, benvinguts a la secció d'entrevistes de Diari Català. Jo sóc Marc Figuerola i cada setmana intentarem entrevistar una personalitat rellevant de l'àmbit de l'actualitat. Aquesta setmana entrevistem a Carme Forcadell, la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Vostès també poden seguir la conversa per Twitter des de casa mitjançant el hashtag Forcadell Diari Català. Som com som i així seguirem sent, som com som i així Senyora Forcadell, moltes gràcies per rebre'ns i per ser la primera entrevistada a diaricatalà.cat. És tot un plaer per nosaltres i en nom de tot Diari Català li dono les gràcies per atendre'ns. Molt bé, gràcies a vosaltres també per iniciar aquest diari amb una entrevista a l'Assemblea, a mi, però en representació de l'Assemblea Nacional Catalana. Comencem amb una pregunta sobre vostè. És vostè la dona més poderosa de Catalunya ara mateix? No, què dieu ara? No, de cap manera, no. Que va, no. Vostè és la líder d'una organització que està marcant l'agenda del president i que està marcant l'agenda del president... No marquem l'agenda del president de cap manera. A veure, jo soc la presidenta d'una organització però que és assembleària, no? I no marquem l'agenda del president. Nosaltres sí que pressionem en els partits polítics i en els parlamentaris i en el govern, especialment perquè compleixin el mandat democràtic, i quan es van presentar les eleccions van dir que farien una consulta. Aleshores, com a societat civil, els pressionem, però no marquem l'agenda política. El president està decidint ara quan fa la convocatòria de la consulta i, per tant, ho decideix ell, és a dir, ell té la seva potestat, no? O la data i la pregunta que farem, que votarem i que contestarem el 9 de novembre no era pas ni la data ni la pregunta de l'Assemblea. Per tant, nosaltres no marquem l'agenda política. Que pressionem, sí, per això vam néixer, però no la marquem. Precisament, avui és dia 23 de setembre. La setmana passada es va aprovar la llei de consultes populars no referendàries i a hores d'ara encara estem esperant que el president signi el decret per convocar la consulta. Nosaltres sortim el dia 1 d'octubre. D'aquí a l'1 d'octubre poden passar moltes coses encara. Vostè creu que d'aquí a l'1 d'octubre se sabrà segur si podem votar el dia 9 de novembre? Jo crec que, com tu has dit, no sabem encara, però sí que el president ha dit que faria la convocatòria durant aquesta setmana. Per tant, durant aquesta setmana es farà la convocatòria. I per nosaltres, d'aquí a l'1 d'octubre, per nosaltres segur que votarem. Per nosaltres, d'aquí a l'1 d'octubre, segur que votarem, perquè el que tenim clar és que això no ho decidirà el Tribunal Constitucional, això ho decidirem nosaltres, els nostres parlamentaris, i el nostre Parlament decidirà si hi ha les condicions per fer la votació, i aquestes condicions són que tothom que vulgui pugui votar de manera lliure i en tot el territori. I si hi ha aquestes condicions, la consulta s'ha de fer, digui el que digui el Tribunal Constitucional. Per tant, per nosaltres, d'aquí a l'1 d'octubre, segur que votarem. Però si finalment no es pogués votar, per qualsevol raó, perquè finalment Rajoy es torna boig, envia els tancs, o això no el Tribunal Constitucional es posa molt en contra... El Tribunal Constitucional que es posi com vulgui. El Tribunal Constitucional no decidirà per nosaltres, perquè és un tribunal que està fortament desprestigiat, que no ens respecta com a poble, no li podem deixar en mans d'aquest tribunal una qüestió tan transcendent per al poble de Catalunya, perquè no té credibilitat i perquè no ens respecta, com va demostrar en la sentència del tribunal, en contra de l'Estatut, perdó. I el tema del Rajoy, en fi, jo crec que estem parlant, hem de ser una mica serioses, estem al segle XXI, estem a la Unió Europea i això de la força ja no funciona. Passem a un altre tema. A Escòcia la setmana passada es va votar i va sortir el no. I no va ser cap daltabaix nacional, perquè ells ja tenen el seu reconeixement, ja tenen... Si aquí a Catalunya es pogués votar finalment el dia 9 de novembre o qualsevol altra data i finalment sortís el no, com creu que se sentiria la ciutadania? Què creu que passaria a nivell d'ànims? Nosaltres no contemplem que surti el no, perquè tenim una majoria social, tal com demostren totes les enquestes i totes les eleccions, tenim una majoria social favorable a la independència. Per tant, no ho contemplem, però evidentment si sortís el no, hi ha un 90% de la gent que ha dit que acceptaria el resultat fos quin fos. Per tant, això ens demostra que som un poble cohesionat i que s'acceptaria el resultat fos quin fos, tot i que evidentment nosaltres pensem que sortirà el sí perquè hi ha aquesta majoria social, a més, molt visible. L'Alex Salmond, després de dimitir, va dir que
que fins i tot es contemplava la declaració unilateral d'independència per a Escòcia la pròxima vegada que pugi, la pròxima vegada que hi hagin eleccions i en el cas que ell guanyi, es planteja fins i tot de proclamar una DUI. Aquest cas, en el cas de Catalunya, en el cas que hi hagués aquest referèndum, hi hagués un no, una DUI seria factible? A veure, si aquest referèndum, ja t'he dit que no contemplem que no, però si aquest referèndum... Però en el cas que hi hagués un no... Però si hi hagués un no aquest referèndum, com s'ha de fer una DUI? És a dir, som demòcrates o no? Si som demòcrates, no ha de ser això. És a dir, a veure, primer hem de ser seriosos. Estem parlant de la consulta. Nosaltres volem fer aquesta consulta, perquè abans que independentistes som demòcrates i pensem que guanyarà el sí, sí, n'estem convençuts i per tant s'haurà de negociar. Si guanya el no i guanya el sí, no, per exemple, doncs mirarem quina relació tenim a l'Estat, i si guanya el no, nosaltres continuarem lluitant per la independència perquè entenem que és el millor per a tots els que vivim en aquest país. Senzillament és això, però clar, evidentment no es pot dir si surt això farem això, és a dir, primer parlem què passa amb el referèndum, què passa, perdó, amb la consulta, no és referèndum, és consulta, això és molt important que ho diguem, perquè és consulta no referendària, per tant és una llei de consultes que és constitucional i estatutària, és molt important. Aquesta consulta primer s'ha de fer i després, quan tinguem el resultat, el gestionarem, però ara no ens avancem. És a dir, nosaltres estem amb aquesta consulta, que estem segurs que es farà. I si no es fa, nosaltres decidirem què fem, però ja ho decidirem. Ara estem encara amb la primera pantalla. Una DUI no la contempla, aleshores? Una DUI, una declaració unilateral... No es contempla? Les declaracions sempre són unilaterals, per tant és una declaració d'independència, perquè sempre es declara un país unilateralment, per tant és una declaració d'independència. Nosaltres en el nostre full de ruta ho contemplem, però encara no hi hem arribat, perquè ara encara estem amb els escenaris A i B. Contemplem 4 escenaris, estem amb l'A i B, que és la consulta. Quan tinguem clar que aquests no es donen, en parlarem dels altres, però per nosaltres ara aquests són els únics factibles, perquè ho vol un 80% de la població, perquè ho vol la majoria de la societat catalana, ho vol el Parlament, ho vol el govern. Per tant, hi ha totes les condicions. Si no es donen, ja en parlarem, però no avancem. Ara encara estem amb la consulta. La pervivència de la nació catalana depèn de la independència? És a dir, si no som independents finalment, què passaria amb Catalunya? No, per nosaltres sí. És a dir, nosaltres considerem, l'Assemblea considerem que realment o tenim un estat, que és un estat que ens defensa com a poble, o nosaltres desapareixem. És a dir, nosaltres podem desaparèixer com a poble si no tenim un estat, perquè l'estat espanyol no ha volgut ser mai l'estat dels catalans i per tant necessitem un. I evidentment nosaltres tenim clar que o tenim un estat o desapareixem perquè cada vegada l'estat espanyol està fent polítiques més recentralitzadores i es veu, no?, que cada vegada les polítiques són més recentralitzadores i cada vegada nosaltres tenim menys grau de decisió i aleshores evidentment la majoria precisament si som on som és perquè moltíssima gent veu que si volem continuar dins de l'estat espanyol hem de renunciar a una part substancial de la nostra catalanitat i per això diem moltes vegades o desapareixem com a poble o tenim un estat. Ara mateix, canviant de tema també, hi ha un degoteig de gent amb notorietat, diguis famosos o celebrities, que estan proclamant o estan declarant-se a favor de la consulta. L'altre dia, sense anar més lluny, Jorge Javier Vázquez i Risto Mejide, però també els germans Gasol, Gerard Piqué i Xavi van anar a la V baixa, Gerard Piqué fins i tot es va fer una selfie, Xavi ho va dir més tard pel Twitter, Joaquín Sabina... Què creu que deu haver passat perquè aquesta gent, que en el fons també són líders d'opinió, són líders de tendències, són personatges notoris i gent a tenir exemple i a seguir, què creu que ha passat últimament que no hagi passat abans perquè aquesta gent es declari a favor de la consulta ara? És que estem parlant de democràcia i aquestes persones són demòcrates, no estem parlant d'independència. És a dir, ara estem parlant de democràcia, estem parlant de que el poble, que la gent, que els ciutadans puguem votar per decidir el nostre futur.
i no sabem què sortirà a la consulta. Sí que nosaltres esperem que guanyarà la independència, però no ho sabem. Llavors, aquestes persones que diuen és que són demòcrates, i en democràcia s'entén que les coses es resolen votant, i aquestes persones com a demòcrates han dit que ells estan a favor de que el poble pugui decidir. Per tant, senzillament és que són demòcrates. És que vivim en democràcia i són demòcrates i el més normal és votar, senzillament això. Tornem a canviar de tema. Després de la manifestació de l'11 de setembre, l'Assemblea Nacional Catalana ha engegat la campanya Ara és l'hora. Ara és l'hora, sí. Exacte, on demaneu uns 100.000 voluntaris per anar casa per casa, em sembla que és. Sí. Com anirà això? Aniran com testimonis de Jehovà o... No, la comparació és molt poc afortunada, És que, clar, demaneu gent per anar casa per casa. No, perdona, demanem gent per anar a escoltar. És a dir, nosaltres volem anar a escoltar el que ens han de dir, perquè nosaltres estem treballant per construir un país de tots i per a tots. I per construir aquest país s'ha d'escoltar què és el que vol la gent, quins desitjos, les seves il·lusions i com construirien aquest país. I per tant nosaltres anem a escoltar aquesta gent per després explicar-ho com volen. És a dir, és diferent, anem a escoltar, farem una petita enquesta i els demanarem com els agradaria que fos aquest país futur. Anem a escoltar les seves il·lusions perquè després l'hem de fer entre tots. I això com anirà? O sigui, seleccionareu cases o...? No, totes. Totes les cases? A totes les que ens vulguin obrir la porta, és a dir, clar, nosaltres anirem i nosaltres anem a escoltar. Si una persona diu jo no ho vull, doncs no passa res. Sí, fins i tot poden venir a casa meva o a casa seva, per exemple. A casa meva no sé si... Jo crec que ja no, perquè ja estem bastant convençuts, però sí, poden anar a totes les cases. La idea, per això necessitem tants 100.000 voluntaris, que és una quantitat molt i molt important, perquè volem anar a totes les llars de Catalunya i, per tant, això demanem a tothom, aquests voluntaris, una tarda de la seva vida, diem, perquè ens ajuden a construir aquest país. I llavors en volem 100.000 perquè en molt poc temps de cadascun farem la feina. I ara mateix, de quants voluntaris s'han inscrit en la petició que heu fet per internet? No ho sé, em sembla que la setmana passada, no ho sé, estàvem pels 20.000, però ara no ho sé perquè això és com a la via, saps? Que cada dia es van apuntant. En aquests moments no t'ho puc dir. Déu-n'hi-do. Continuem per un altre tema. L'Assemblea Nacional Catalana té previst dissoldre's el dia després de la independència, si mal no tinc entès. Sí, quan aconseguim la independència. Quan s'aconsegueixi la independència. No sé si el dia després o 2 dies després o la setmana després, però quan aconseguim la independència, sí. I aquest és el seu segon mandat a l'Assemblea? No, el meu tercer. El tercer, ja. Jo plego al maig, perquè és un any, o sigui, d'acord amb els estatuts és un any i 2 reeleccions, i per tant aquesta és la segona reelecció i aleshores jo acabo el maig del 2015. Això vol dir que en el cas de que hi haurà un període entre el maig i el que pugui ser que es declari la independència finalment, que ja hi hauria d'haver algun altre president o com aniria això? Evidentment, si s'allarga hi haurà d'haver un altre president o presidenta, sí. I aquest president o presidenta creu que que viuria sota una pressió molt gran d'haver de suportar, diguéssim... És que vostè passa que és una persona molt carismàtica, segur que li han dit. No, escolta'm, jo crec que hi ha moltes persones a l'assemblea que ho farien exactament o millor que jo, perquè el que ens dona força és que som molts, que tots tenim el mateix objectiu i que treballem plegats. És a dir, jo crec que la persona que hi hagi després que jo ho farà també o millor que jo, perquè tindrà també el suport de moltíssima gent, perquè per sort el nostre és un projecte de moltíssima gent, no? I jo crec que això és el que ens dona força i per tant que no pateixi, que ho farà exactament o millor que jo, cap problema això. Jo estic aquí, però el que jo faig ho podria fer qualsevol altra persona, és a dir, hi ha moltes persones, moltes dones i molts homes a Catalunya que dediquen moltes hores, que han treballat molt i que podrien estar perfectament al capdavant de l'assemblea. L'han temptat des d'algun partit perquè s'inclogui a les seves llistes? No, la veritat és que no, com que suposo que nosaltres ja hem deixat molt clar que la nostra prioritat és no entrar en política mentre estiguem a l'assemblea i com que jo tinc molt clar que és prioritari per mi acabar el mandat al maig, doncs no, la veritat és que no. Vostè va ser regidora d'Esquerra Republicana a Sabadell en l'època del Bustos?
Del 2003 al 2007. Del 2004 al 2007. No, 2003 al 2007. 2007, que va ser un govern conjunt també. Com veu l'alcalde de Sabadell, vostè que ha tingut contacte, ara mateix estigui en la situació que es troba? Home, és que fa molts anys d'això, estem al 2014 i jo vaig plegar el 2007, per tant han passat 7 anys. Han passat 7 anys. Sí, però home, jo crec que ho va fer malament i per tant doncs, és el que havia de fer, és a dir, jo crec que hauria hagut de fer-ho ja molt abans. I continuem parlant de casos de corrupció, que això d'aquí també és una situació que òbviament ens importa a tots. Com va sentar el cas Pujol a l'Assemblea el fet que l'expresident del govern que ha aixecat Catalunya després del franquisme hagués fet la confessió que va fer en el seu moment? Com va sentar a l'Assemblea? Bueno, jo crec que a l'Assemblea hi va haver gent que... Jo crec que depèn de cada persona de l'Assemblea, és a dir, jo crec que personalment hi ha moltes persones de l'Assemblea que es van sentir dolgudes, es van sentir ferides perquè durant 23 anys havia estat el president del nostre país, no? I per tant això va fer molt mal a nivell individual. A nivell col·lectiu, per sort, l'Assemblea està per sobre de lideratges concrets, no? De partits concrets. I per tant doncs, nosaltres entenem que, al contrari, no? Entenem que si no hagués estat pel procés d'independència segurament això no s'hauria sabut, no? És a dir, entenem que el procés d'independència ha afavorit que surti això, no? Doncs benvingut sigui, perquè si el que volem és construir un país millor i fer net, partir de zero, doncs el que volem és que surti tot i començar de zero, no? És a dir, que hi ha una relació entre el procés i el fet que ell ja fes aquesta confessió. No, jo crec que hi ha una relació, perquè a més es va dir que aquesta informació es tenia de fa molt de temps, i això ho han dit els mitjans de comunicació, i fins ara no ha sortit, no? Entenem que ara ha sortit perquè estem en aquest procés d'independència, és a dir, això és el que entenem, no? I per tant volem que surti tot, perquè si volem fer net és això, que surti tot. El fet que hi hagi, que vostè vulgui, que l'Assemblea també vulgui, que la societat també vulgui que surti tot, vostè creu que és lícit que hi hagi gent que també ara mateix estigui desconfiant de l'Assemblea? L'Assemblea s'ha convertit en un òrgan molt potent, en una organització molt potent, no només capaç de mobilitzar a milions de persones, sinó que és això, o sigui, és un lobby, si em permet dir, molt poderós, i clar, la gent es fa preguntes, ostres, d'on venen els diners, aquesta gent... És normal perquè hi ha, clar, s'intenta desprestigiar de totes el moviment sobiranista i nosaltres som un actor important, com tu has dit, i per tant intentaran desprestigiar qualsevol persona, entitat o moviment que estigui treballant per aconseguir la independència. Però nosaltres, evidentment, ho tenim molt clar, és a dir, tenim clar tot el tema econòmic. Nosaltres hem pagat els impostos, l'IVA, l'impost de societat, ho tenim perfectament tot regulat. És més, a l'última assemblea, que va ser a l'abril, el 5 d'abril a Tarragona, nosaltres vam presentar els comptes i van ser públics, és a dir, no només els vam presentar a l'assemblea, sinó que els vam presentar davant dels mitjans de comunicació. Per tant, ho tenim tot perfectament, ha estat tot en ordre i tot perfecte. Ara, que intentaran trobar-nos, intentaran desprestigiar-nos, intentaran desqualificar-nos, segur, però no només a nosaltres, a totes les persones i moviments que estiguen treballant per la independència, perquè l'estat espanyol és un estat amb molts recursos i molt poderós i per tant ho intentarà, ja ho ha intentat, ja ens ha fet moltes coses, però nosaltres estem preparats. Perquè l'Assemblea com es financia? No, l'Assemblea es financia... No, això ho sap absolutament tothom i a més ho hem dit per terra, mar i aire, però ho tornarem a repetir. Nosaltres no tenim cap subvenció pública, cap diner públic, ni el tenim, ni el tindrem, ni l'hem demanat, ni el volem. Per estatuts ja és així. Segona, no només perquè no ho volem nosaltres, perquè volem preservar la nostra llibertat, sinó perquè en temps de crisi no ens semblaria ètic demanar diners públics
per a la nostra organització quan hi ha temes socials que s'han de resoldre i que els necessiten molt més. Primera cosa. Segona cosa, com ens financem? Doncs pels nostres associats, per les donacions dels nostres socis, dels nostres col·laboradors i venent samarretes que n'han venut moltíssimes ara mateix per l'11 de setembre. Hi ha mecanismes dins de l'assemblea per assegurar-se que ningú posi la mà a la caixa? Per descomptat, tenim una comissió econòmica i s'aprova per secretariat tots els comptes, sí. I a més fem auditories, o sigui que està tot controlat. Continuant amb el tema de moviments socials i de descontentament general, però que, clar, aquest descontentament també ha portat a una sèrie de moviments socials com poden ser Podemos, com pot ser el moviment Recuperem de Ada Colau, que ara sembla que es presentarà aquí a Barcelona. El moviment Guanyem, vols dir? Guanyem. Guanyem Barcelona, sí. Guanyem Barcelona. El procés constituent de l'Arcadi Oliveres, tot això fa molta por a l'establishment. O sigui, Podemos, per exemple, fa molta por als mitjans de comunicació, al PSOE, al PP. Com es veu tot això des d'aquí, des de l'Assemblea, aquests moviments socials? No, nosaltres tot el que sigui millorar, nosaltres tot el que sigui canviar, i tot el que sigui millorar, i tot el que sigui participar i ampliar la participació ciutadana, nosaltres realment ho aplaudim, perquè nosaltres també som això, no? Nosaltres també som un moviment que el que vol és participar de la vida política, no? I el que vol és, i per tant, tots els moviments que estiguen oberts a la participació i que vulguin millorar la societat, doncs nosaltres hi estem absolutament i som favorables. Dóna la impressió que des de l'Assemblea també es vol començar un altre tipus de societat, un altre tipus de manera també de fer política, una manera de fer política també més oberta per una Catalunya independent. El ciutadà de peu, el ciutadà de Crida Catalunya o el ciutadà de Madrid també vol unes institucions més transparents, vol també certs mecanismes que no es tenen ara mateix a l'estat espanyol. Sembla que se'ns doni l'oportunitat de fer un nou país. Però ara, què no es podrà canviar en una Catalunya independent? Què no es podrà canviar? Bueno, jo crec que es pot canviar tot, no? És a dir, jo crec que en una Catalunya independent, precisament, si tenim l'oportunitat de canviar, hem de canviar tot el que sigui millorar. Si hi ha coses que les fem bé, no cal que les canviem, però jo crec que tot el que es pot millorar s'ha de canviar. És a dir, jo crec que no ha d'haver res que no es pugui canviar, no? Home, què no es podrà canviar? Hi ha coses que ja no s'han de canviar, el respecte pels drets humans i a la persona, evidentment, però això són ja veritats universals, no? Respecte, és a dir, el límit és respectar a les persones i els drets humans, però tot l'altre jo crec que hem d'estar disposats a poder-ho canviar tot si es pot millorar. I una última pregunta, perquè ara mateix també ens estan dient els companys que estem fent una miqueta llarg de temps. Es parla molt de com seria una Catalunya sense Espanya, però vostè com veuria una Espanya sense Catalunya? Doncs jo crec que aniria molt bé a Espanya, també la independència de Catalunya. Jo crec que ens milloraríem totes dues. Primera, perquè el que hem de dir és que nosaltres no anem contra Espanya, ni contra el poble espanyol, ni contra els espanyols, ans al contrari. Aquí hi ha moltes persones que són espanyoles, se senten espanyoles i també volen la independència de Catalunya. És a dir, que per tant, el poble català és igual que el poble espanyol. Caminem junts i nosaltres no volem trencar cap llaç. Ni familiars, que n'hi ha molts, ni culturals, ni lingüístics. I es tracta de ser bons veïns i d'ajudar-nos mútuament i de ser solidaris. Per tant, cap problema. Jo crec que aniria bé tots dos perquè també seria un canvi, perquè nosaltres considerem que un canvi és bo per tot. Jo crec que Espanya ha de canviar. Llavors, el fet de la independència de Catalunya obligaria també que Espanya canviés, que Espanya millorés, que precisament tots aquests partits polítics que volen una regeneració democràtica poguessin també sortir i treballar i arribar al poder. Jo crec que la independència de Catalunya també ajudaria a regenerar Espanya, de la mateixa manera que nosaltres volem la independència també per regenerar políticament Catalunya. Això serviria també seria, diguéssim, faria que també Espanya canviés i que també Espanya regenerés i que es plantegés una altra manera de fer les coses. Senyora Forcadell, moltíssimes gràcies per atendre'ns a nosaltres i a DB Català. Ho deixem aquí. I nosaltres ens veiem a partir de l'1 d'octubre a la nostra pàgina web, diaricatalà.cat. Encara que no hagin començat, també ens podeu començar a seguir pel Twitter i pel Facebook. twitter.com/diaricatalà i facebook.com/diaricatalà. Ens veiem a partir de l'1 d'octubre. Moltes gràcies per seguir-nos.